Igualtat i la Diputació de València col·laboren en la dotació d'infraestructures destinades a persones amb malaltia mental i infància. La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, i la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, han anunciat la col·laboració entre en dues institucions en la construcció i equipament de centres destinats a persones amb malaltia mental i infància en quatre municipis de la província. La vicepresidenta ha explicat que la Diputació de València ha destinat al voltant de 6 milions d'euros a la construcció i reforma d'infraestructures socials i ha anunciat la construcció d'un centre de recepció de xiquets i xiquetes en l'antiga presó de Llíria. És un esforç importantíssim que ha fet esta Diputació, en total parlem de 3,1 milions. A més, la gran novetat el que respecta a les infraestructures socials. Val? La Diputació ha destinat en aquest pressupost 6 milions que comprenen obres, com se deia, en els municipis de Llíria, Sueca, Carcaixent i Paterna. Val? Estes infraestructures han estat proposades per la Conselleria. Una vegada estiguem finalitzades, s'encarregarà la Generalitat del seu equipament i del seu manteniment. Oltra ha reiterat la importància d'establir una col·laboració fluïda i normalitzada entre institucions, ja que considera que és de sentit comú que les distintes administracions col·laboren entre elles, més enllà de projectes polítics, per a poder dissenyar un pla de tot el territori que atenga totes les necessitats presents i futures.